Hola, sóc la Maria Cristina, des d'Argentina. Vaig rebre la invitació que ens va fer la Marta Espona a Molins de Rei per participar de les festes per els 15 anys del voluntariat de la llengua a Molins de Rei. Jo volia dir a tots vosaltres que és totalment possible aprendre la cultura catalana i la llengua catalana per al voluntariat de la llengua, per la parella lingüística. Nosaltres vam tornar de Catalunya a l'any 2009 a l'Argentina amb la crisi i en tots aquests 10 anys vam tenir una parella lingüística aquí. Ho vam fer amb una professora encantadora que es deia Anna Rodríguez, al Centre Català de Rosario, proper del nostre poble, i hem après moltíssim de la cultura catalana i de la llengua catalana. I vam estar, estem molt agraïts a vosaltres per posar al nostre cor aquestes semilles, aquestes llavors, com es diu en català, de la cultura i de la llengua, que mai ho vam oblidar i mai ho vam perdre. Nosaltres estem molt contents per vivir a Molins de Rei, una ciutat molt vella i meravellosa. I també la seva gent és meravellosa. Des d'aquí, des d'Argentina, us enviem a tots una fortíssima abraçada i els diguem que és molt possible aprendre tot de la cultura catalana i sobretot de la llengua catalana per la parella lingüística, que és molt, molt important. Una forta abraçada a tothom. Gràcies, Marta. Gràcies a tots els catalans.